també perquè està molt atent a les segones jugades. Ha estat el cas. 24 de la primera, el Johan s'avança al Castilla. La primera pilota d'aquest miniclàssic buscant gira aquesta pilota. Tenia dos jugadors madridistes al davant. Acabar regalant la pilota, diu Jordi Gonzalvo, que era falta. Sí, era un estrupó. I aquest és perillós. La passada per la tassa, que és dins l'àrea, l'envia enrere. No hi ha ningú. Marvin Park era... Si segueix, de qualsevol manera, sí, Agustí, que té Álvaro Carrillo. La centrada de Peter, la rebutja Arnau, ha quedat curta, el rebuig! I el gol! I el golaç! El golaç que acaba... Aquest és el gol, el golaç. Càmarx, futbolista de l'Unió Nadarbe, ja fa 6 anys. Espanya amb més botigues de roba de núvies per metre quadrat. Dient, aquí no ha passat res. Elias tampoc diu res. Sí que està passant a aquestes pilotes aèries. Juanmi, que ve la descarregat ara per la... Multiplica per... 8, la presència habitual dels últims partits. 4.579 espectadors, ataca el Madrid. Compte amb aquesta contra, la possibilitat que tenia de rematar-la precisament Sergio Arribas, ha relliscat en el moment d'impactar amb la pilota, Peter que la trepitja, pujava Dotor per posar la centrada amb l'esquerra cap al segon, pal, Arnau, el cop de cap i el gol del Madrid, al segon, de nou Juanmi, la tassa castiga el filial barcelonista. El 0-2 escalfa, per cert, jugadors del Barça ho han fet ja. 21 anys. El futbolista Balear, en part per l'aportació d'aquest home que acaba de forçar una altra falta de Mica Marmo, futbolista mallorquí. El cordobès cap a la tassa, que bé que la... Sí, sí. Peter Federico González. Sí, sí, està clar. Pilota llarga, la que l'envia al cel de Sant Joan d'Espí, es prepara per picar-la, al servei cap a la frontal de la petita... La... Remedi Castilla una mica superat, eh? Es liga a l'Eintracht de Frankfurt. Mira, Òscar Aranda. Lluitant Fabio Blanco, tanca molt el servei, pot rebutjar, però biogràfic d'aquest partit que possiblement...